Jo crec que veurem una proposta aquesta setmana que ve o aquests propers dies. Si aquesta proposta és satisfactòria, endavant, tenim un problema resolt. Si no és satisfactòria, no podem tornar a fer el que hem fet sempre en aquest país, que és acceptar, perquè ara estem en una situació que estem escanyats com a govern. Per tant, el que hem de fer és discutir, és plantar-nos. Això no tindrà precedents. No tindrà precedents. I entrarem en una situació nova, desconeguda. Una situació de que algunes comunitats autònomes assignin el finançament i que Catalunya no el signi. I això ens porta a una situació de conflicte molt oberta amb el govern de l'Estat, com mai havien tingut. Que sigués un desacord i un dels socis decidís que no hi hagués acord a l'hora de fer front al govern de l'Estat, ens hauríem de fer un replantejament general. Hauríem de fer un replantejament general, això és evident. Els socis del govern s'hauran de seure i decidir, escolti, quina viabilitat té tot plegat.